Vaig canviar l'udol i l'emboscada per un tarannà dòcil, indolent. Vaig abdicar d'un cor de llop salvatge per jeure al vol de la seguretat. En recompensa, sé que em vau estimar. Jo encara us llaparia les mans, els peus, la cara, el furor vertebral del vostre cos. No vull que passeu pena en recordar-me, però no us avergonyiu si de vegades ploreu pels qui no hi són. Quin gran luxe és ser feble quan s'ha nascut potent. Aprendre a renunciar, a rebaixar l'esperit, a triomfar deixant que el domador somrigui. La derrota, sovint, és la victòria. Deixa't guanyar. Els llops la passen magra.